famílies de Bella Part. Avui, la meva família i jo prepararem un pa de pessic molt esponjós. Us presento el Pere, que és el meu fill gran, el Marc, i espero que us agradi molt. I espero també que estigueu tots molt bé. Apa, comencem! Hola! Hola! Per fer aquest pa de pessic necessitem 3 ingredients. Ous. Farem 5 ous que separarem prèviament. Farina. Utilitzarem 150 grams de farina. I sucre. I també 150 grams de sucre. El primer que tenim de fer és tirar la clara al bol. Una vegada estigui dins del bol, batrem aquestes clares amb una batedora elèctrica a mitja velocitat durant més o menys 5 minuts. O també ho podem fer amb una manual fins que quedi espumosa. Mirem. La clara. Quan estiguem a mig procés de la clara muntada, tirarem la meitat del sucre, és a dir, 75 grams de sucre, la tirarem i continuarem batent la clara i el sucre fins que acabem el procés. Quan la clara té aquest aspecte, doncs tenim de deixar-lo reposar amb un drap. A mitja parem. Amb un drabnet de cuina. Tirem el rovell. Li afegim el sucre. Una vegada afegit tot el sucre que tenim, comencem una altra vegada a batre durant 3 minuts a una velocitat ràpida. Molt bé, Pere. En aquest moment, mentre estem batent el rovell amb el sucre, podem afegir, si ens ve de gust, alguna essència, com per exemple la vainilla, essència de vainilla. Si us ve de gust, també podeu afegir ralladura de llimona o de taronja. Això al gust de cadascú. I continuem batint. Quan el rovell tingui aquest aspecte, estigui una mica més blanquinós, amb més volum, afegirem una tercera part de la farina, a poc a poc. Si teniu algun colador per tamisar, millor. Nosaltres és el que tenim a casa. Tirarem a poc a poc la farina. No, Marc, sí? Marc, deixa que si no puc. Quan ja tenim la farina al recipient, ho remenem. Juntament amb el rovell. I ara agafem un terç de la clara muntada i l'afegim al bol. Vale, quan ja tinguem la clara afegida, amb ajuda d'una espàtula anirem removent. Sí, Pere? Vale. Ho veus? Aquest quedarà molt bé. Ja està. I anem movent amb una espàtula. I per poder barrejar bé el rovell amb la clara. I així, fins que la tinguem tota ben barrejada. I ara tornem a tirar un tes de farina. Després d'haver remenat la farina i que ja estigui ben barrejat, tornem a tirar un tes de la clara. I tornem a fer el mateix procés. La barregem ben barrejada. Donant voltes suaus. Però intentant que tot es barregi bé. I després que quedi tot barrejada, tornarem a repetir el procés. Tirarem el terç de farina que falta. Remourem. I finalment tornarem a tirar les clares que falten, el terç de clara, per finalment tenir-ho tot ben barrejat i preparat. Ara que ja tenim tota la barreja preparada, tirarem aquesta en un plat o en un recipient de silicona i untarem prèviament aquest recipient amb mantega i el cobrirem la base amb un paper de forn.
Tirarem tota la barreja. Una vegada ja tinguem tot el preparat dins del plat, el posarem al microones durant 5 minuts i a tota potència. Doncs ara que ja han passat els 5 minuts, obrim el microones i veiem que el nostre pa de pessic ja està fet. En aquest cas no es dora perquè el forn, el microones, no té per durar. I el que farem ara, vigilant que no ens cremem, que el recipient crema molt, li donarem la volta, traurem el paper de forn i deixarem que es refredi. Un cop refredat, vosaltres el podeu decorar amb el que vulgueu. Nosaltres aquesta setmana farem la nostra petita mona. Bon dia a tots! Així ens ha quedat la nostra mona. Adeu, petó! Espero que us agradi! Adeu!